Aquest dijous al vespre ha arrencat la 12a edició del Festival de Llegendes de Catalunya. Molta il·lusió es desprenia en la tarda inaugural per poder tornar a celebrar amb certa normalitat el certamen a Sant Martí de Tous després de la situació sanitària viscuda l'any passat. Enguany, encara l'organització, una programació que consta d'una trentena d'espectacles de teatre, música, dansa, titelles i narració repartits en diverses zones de Sant Martí de Tous. L'edició d'enguany comença amb més de 2.000 entrades venudes i compta amb més de 150 voluntaris. Cada festival és especial, però aquest ho és molt perquè és un acostament a la normalitat que estàvem acostumats a viure amb el festival. Que voldria posar en valor avui a les persones. Les persones que fan possible que la cultura no es perdi, que la cultura formi part del nostre dia a dia. L'inauguració del festival ha arrencat amb un col·loqui i música al Casal per l'exposició Any Tomàs, a càrrec de Liliana Tomàs, Jaume Arnella i Martí Codina. I és que enguany se celebren 125 anys del naixement del mestre Joan Tomàs, músic que va recuperar una gran quantitat de cançons i melodies populars. Al costat de Joan Amades va passar per Sant Martí de Tous a principis dels anys 30 en una de les missions que es van dur a terme per tal d'elaborar el cançoner popular. Amb motiu de l'Any Tomàs, el Festival de Llegendes ha programat diferents actes que s'hi vinculen i aquesta exposició, que al llarg de l'any anirà itinerant. L'exposició fa un recorregut per les diferents facetes en què Joan Tomàs va destacar donant a conèixer així la seva figura, obra i mestratge. La meva visió d'ell és que el mestre Joan Tomàs, com ho diria, és un homenot, un personatge que t'hi has de treure el barret, que moltes vegades ha estat de segona fila. Ell, per exemple, era el subdirector de l'Orfeó Català, perquè el director era el Millet. El Millet tenia un pedigrí que no tenia el mestre Tomàs. I havia nascut d'una bona família i el mestre Tomàs havia nascut d'una família molt senzilla. I tenia, l'altre tenia un patrimoni que no tenia ell. I era un, bueno, era un líder, però això no vol dir que fos més dolent, ni molt menys músic. Era un músic excepcional. La implicació del veïnat de Sant Martí de Tous i la resta de la comarca és essencial perquè el festival es pugui celebrar amb teatre nu a l'organització. Cada any participen en ella un centenar de voluntaris i voluntàries. Enguany seran més de 150, molts dels quals actuaran també a l'apagada de misteri d'aquest dissabte a la nit. I el jove que li confessa amb un posat molt seriós que per tenir aquella cèrvola ell donaria el que fos.